Molt bé, va, vinga. Vostè, conseller, conjuntament amb el conseller Jané i el conseller Baiget, promourà una reunió immediata amb el delegat del Govern de Catalunya, Enric Millo, pel caos a l'aeroport del Prat, que s'està vivint aquests dies i aquestes últimes setmanes. N'espera alguna cosa? I també espera alguna actitud més proactiva amb aquest assumpte de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que fins ara no ha comparegut? No, no. Nosaltres el que esperem és que se'ns doni explicacions i que, per tant, quan la Generalitat de Catalunya convoca l'aeroport de Barcelona i el govern espanyol, doncs es donin les explicacions pertinents. Des que hi va haver, diguem-ne, el primer senyal d'alarma, que va ser molt greu en aquell cap de setmana de maig, fins ara nosaltres hem donat un cert marge de confiança. Hem estat contundents, però se'ns havia dit repetides vegades que ja havíem pres les decisions per tal de millorar la situació. I això no ha estat així. I per tant el que veiem és que el nivell d'incapacitat que hi ha i el nivell d'improvisació és altíssim. I la Generalitat de Catalunya ha decidit que prou. I el govern de la Generalitat de Catalunya ha decidit que prou. El que volem són solucions concretes. I això és el que n'esperem, que són explicacions. Que és una reunió a la qual també hem convocat l'Ajuntament de Barcelona, hem convocat la Cambra de Comerç, perquè forma part del Comitè de Rutes, i el que demanem seran aquestes explicacions. Veurem si venen, i si venen, amb quina actitud venen. Perquè una cosa és convocar-los, i l'altra que efectivament vinguin. Creiem que si el delegat del govern no assisteix en aquesta reunió, o AENA no assisteix en aquesta reunió, no serà una manca de respecte a les institucions catalanes, no serà una manca de respecte a la Generalitat de Catalunya, sinó al conjunt dels ciutadans d'aquest país. Per tant, veurem en quins termes, i si venen, que ara no ens han confirmat, si venen, veurem quina és l'actitud, però el que volem ja no és més relats, sinó que el que volem són mesures concretes, calendari concret i mecanismes d'avaluació d'aquesta situació. Al final, en darrera instància, els usuaris ens ho expliquen molt bé. Diuen, allà hi ha moltes cabines i només hi ha, diguem-ne, 7 policies. I a la part de la cua de ciutadans de la Unió Europea només hi ha 2 policies i la cua és eterna. Doncs això sabíem que passaria. I darrera reflexió. Això no ve per casualitat, no pot venir per casualitat. Si això vingués per casualitat, estaríem parlant d'uns nivells d'incompetència altíssims. Aquí al darrere hi ha d'altres elements, d'altres motivacions, i això és el que volem interpel·lar directament al govern espanyol. És a dir, que consideren l'aeroport de Barcelona com un aeroport de segona respecte a Madrid, això ja fa molt temps que ho sabem, fa molt temps. Però que durant aquests 15 dies la situació es mantingui i es cronifiqui, o hi ha uns nivells molt alts d'incompetència, cosa que dubtem, o al darrere hi ha una intencionalitat política, que és el que volem escatir. Hi ha un boicot i està insinuant que hi té a veure alguna cosa al procés sobiranista, la petició que es fa des de la Generalitat des de fa molts anys, recordem aquell acte famós a IES l'any 2007 del traspàs de l'aeroport? És la suma de diversos factors. Jo crec que hi ha un tema estructural, que és aquesta idea de l'Espanya radial, també amb aeroports. Hi ha un aeroport gran, l'important, el hub, el de vols intercontinentals, i després hi ha aeroports subsidiaris. En aquest cas és l'aeroport de Barcelona, que és un aeroport complementari, que té vols intercontinentals, sí, però pocs. I per tant, tampoc no cal dimensionar l'espai no Schengen en aquesta nova realitat. Però l'aeroport de Barcelona està creixent molt. Estem parlant dels vols intercontinentals aquest primer trimestre, en què ha crescut un 10%. I ara a l'estiu tindrem 20 noves rutes intercontinentals. I per tant se sap. Es vol escanyar aquest crisi. Ah, això és el que... Tots els elements apunten cap aquí. I per tant volem demanar explicacions sobre aquest tema concret. Perquè si no, no s'entén. Si no, insisteixo, estaríem parlant d'uns nivells d'incompetència que són simplement incomprensibles. Sense abandonar l'administració estatal, Rajoy a finals de març va anunciar la tan comentada i publicada pluja de milions en infraestructures. Segurament la primera clatellada va arribar poques setmanes després amb la presentació dels pressupostos, tant el que planificàvem per enguany com els plurianuals pels 2018, etc. No? En qüestions com Rodalies, 2 mesos després, hi ha hagut algun tipus de contacte? Es va plantejar des de la part espanyola que es tornaria a fer un pla de prioritats, que vostè deia que ja estaven clares, però en tot cas
va dir que es tornarien a posar sobre la taula. Això ha avançat en aquests dos mesos? No s'ha avançat. Hi ha hagut algun contacte puntual. Nosaltres parlem amb Adif, parlem amb el Ministeri, evidentment que ho fem, aquesta és la nostra obligació, però no ens hem assegut de manera específica per parlar de rodalies. No ho hem fet en el sentit més ampli. Nosaltres què diem? Diem que no ens calen nous plans. De plans en tenim molts. És a dir, a nivell de rodalies sabem exactament què s'ha de fer. De fet, el mateix govern espanyol ha proposat diversos plans sobre la taula i els ha pactat a nosaltres. Simplement els ha incomplert. Entre allò que vam pactar i allò que es pressupostava hi havia un decalatge. I entre allò que es pressupostava i allò que s'executava, el decalatge era més alt. A nivell d'infraestructures de mobilitat, estem parlant que els pressupostos que ja tenim liquidats a l'any 2015, de cada 100 euros que estaven pressupostats a Catalunya, només se n'han executat 58. Estem parlant d'això. Per tant, el nivell d'incompliment és molt flagrant. No ens cal tornar a posar l'enèsim pla sobre la taula. El que es tracta és de complir allò a què s'han compromès, amb un calendari i amb uns mecanismes de seguiment i avaluació. Això és el que nosaltres demanem. I la pluja de diners no és una pluja, bàsicament perquè ens ha anunciat un nivell d'inversió que, en cas que s'executés íntegrament, està molt per sota ni tan sols el percentatge de la població que té Catalunya. És dels més baixos de la sèrie que vam començar, és el més baix de la sèrie des de l'any, principis de l'any 2000. I, per tant, ni en termes absoluts, ni en termes relatius, ni en termes qualitatius, que vol dir que les infraestructures que teòricament ens prometen són infraestructures antigues, no hi ha projectes nous. El que hi ha són, diguem-ne, infraestructures que estan més que amortitzades. És a dir, quan diuen, no, és que acabarem per fi el pont de Castellbisbal que connecta l'A2 amb l'AP7. Però és que això fa 20 anys que dura. No, és que acabarem la B40 entre Olesa i Viladecavalls. Però és que això, diguem-ne, aquesta obra ja fa 10 anys que va començar. Estem parlant d'això. Per tant, ni en termes de xifres ni absoluts ni relatius, ni en termes qualitatius respecte de quines obres estem parlant, diguem-ne, jo crec que s'expressa més amb una manca de respecte a la gent d'aquest país, que tenim un petit avantatge, o un gran avantatge, que és que Catalunya ja s'ha immunitzat als cants de sirena. Hi ha la reacció de la majoria de la societat civil i de les empreses amb les quals hem parlat, que van assistir el monòleg de Rajoy, ja no se'l creuen. I per tant, diguem-ne, aquella manera antiga de fer política, que era posar quatre vesses sobre la taula i que la gent d'aquí se les cregués, això ja no funciona així. Aquest país ja no està per vesses, aquest país el que vol és la capacitat plena de decidir el seu futur. No sé si és una vessa o no, però una de les dels elements que de prioritari i al mateix temps d'endarreriment és el corredor mediterrani. Si no m'equivoco, el ministre de Foment parla d'abril del 2018 perquè entri en servei, si més no en proves, el tram tarragoní, en retard, evidentment. No sé si és una data que des de territori preneu com a... És que allò no és corredor mediterrani. Si expliquem què vol dir el corredor mediterrani. Corredor mediterrani, diguem-ne, bàsic, simple, és connectar el país de nord a sud amb ample internacional. Això seria el corredor mediterrani. El corredor mediterrani en termes europeus, gran, seria una plataforma segregada de mercaderies. El que plantegen per l'any 2018, això no és corredor mediterrani, és un bypass, hi ha un tram de 40 quilòmetres de via única, que és el tram de Vilaseca fins de Tarragona fins a Vandellòs. El que es planteja és un bypass amb via doble, però amb ample ibèric. Encara amb ample ibèric. Encara no. Perquè aquest tram concret, quan nosaltres els preguntem quan incorporaran el tercer rail, no ens ho diu. I per tant, aquí, el govern espanyol enganya. Perquè intenta explicar que allò és corredor mediterrani, no és corredor mediterrani. Simplement perquè no és amb ample internacional. Simplement perquè aquí encara no ens han explicat com i quan posaran el tercer rail. Si ho posaran en una via o posaran en una altra, a les dues vies. Sí, posar, que això és el que sembla que podria ser,
posar el tercer fil només en una de les vies, això manté el coll d'ampolla i manté la congestió. Però ara per ara ni tan sols ens han dit si posaran el tercer fil en una via, a les dues vies, no estan parlant de corredor mediterrani, estan parlant d'una altra cosa. Per tant, el que demanem és solvència i consistència. Entrem més en l'àmbit polític, ho dèiem abans de començar, que la Fiscalia ja ha anunciat que es querellarà contra la consellera Borràs per les urnes del referèndum. De querelles hi en van moltes, de declaracions també. Vostès crec recordar que hi han signat fins a 5 advertències del Tribunal Constitucional. Ho acabarem convertint en una rutina, tot això? Algú pretén convertir-ho en una rutina i algú pretén generar un estadi de temor i de por. I el missatge que donem amb molta claredat és no tenim por. Hem estat escollits i som el govern escollit per posar les urnes. Nosaltres, malgrat les amenaces, posarem les urnes. De fet, tantes amenaces tan seguides, al final el que fan és banalitzar l'amenaça. Però el que no aconseguiran banalitzar de cap de les maneres és la democràcia. I aquest és el nostre compromís. Sabem els riscos que tenim, sabem les amenaces que aboca l'estat espanyol contra nosaltres, estem disposats a assumir aquests riscos, amb la convicció que si la gent s'aboca, es fa seves les urnes, guanyarem. Aquesta és la idea. I el nivell de risc que assumim és inversament proporcional a la mobilització que tindrà la ciutadania a l'entorn de les urnes. I creiem que la democràcia és una opció guanyadora i que la gent es farà seva a les urnes. Nosaltres posarem les urnes com a govern i els ciutadans es faran seves les urnes. És a dir, el govern assumeix tot el que és l'arquitectura institucional del referèndum, posar les urnes, i la gent, per entendre'ns, les ha de protegir físicament? No, la gent ha d'anar a votar massivament, massivament, i ha de fer seves aquestes urnes. Aquesta és la idea, i si la mobilització és molt àmplia, que vol dir que hi ha cues tot el dia, és la manera més cívica, més pacífica, més democràtica de garantir que les urnes romandran durant tota la jornada del referèndum. Tenint en compte que la Fiscalia també ha posat el focus en les empreses fabricants d'urnes, fins i tot amenaçant-les de si treballeu per aquesta gent podeu tenir problemes, com evitarà el govern que el fet de no tenir urnes per fer el referèndum? O sigui, com evitarà que el govern que no tingui proveïdors per fer el que vol fer? Tenim mecanismes per aconseguir aquests proveïdors. Evidentment, no donarem elements de judici a l'estat espanyol per aturar-ho, per combatre-ho. I, per tant, simplement expresso amb molta prudència i molta discreció. Jo crec que en aquests moments, aquells que són partidaris d'aquest procés democràtic han d'entendre que el govern sigui extraordinàriament prudent i discret a l'hora de donar detalls, perquè serà la millor manera de garantir i de protegir allò que nosaltres volem fer. Qualsevol element, qualsevol indici que puguem plantejar de com ho volem fer operativament, evidentment estem donant, diguem, arguments i eines a l'Estat per poder-ho aturar. El que plantegem és un nivell, demanem un ampli nivell de confiança a la gent. Sabem quin és el millor itinerari per fer-ho possible, per poder disposar de proveïdors, per poder disposar de material i perquè el dia de la jornada del referèndum, efectivament, hi hagi les urnes, hi hagi les paperetes, hi hagi el cens i la gent pugui votar. Per tant, entenem que el govern té preparats tots els plans en funció de totes les actuacions de l'Estat, és a dir, que cada problema hi hagi una solució. Tot això està més o menys previst? El sobiranisme té un pla per fer el referèndum, sigui l'escenari que sigui? Ho tenim previst i això és el missatge de confiança que volem plantejar. Això no és gesticulació. Aquí hi ha molta operativitat, hi ha molta solidesa en tots i cadascun dels passos que plantejarem. Però a darrera instància, si em permet, no vull desaprofitar l'oportunitat per, en termes jurídics, la querella a la consellera Borràs, diguem-ne, és un atac directe, brutal, a l'estat de dret. És a dir, en aquests moments el que jutgen són estrictament preteses intencions. Es jutja això. I en termes jurídics, el que és rellevant, en termes penals, són els fets concrets que hi pugui haver.
aquest és el tema. És a dir, no la intencionalitat. Ja vam començar a tenir una determinada línia amb la Fiscalia quan decideix plantejar querella alguns membres de la mesa en funció, diguem-ne, de la seva actitud, del seu pensament. I, per tant, obrir aquest procés, tal com està redactat l'acte administratiu d'acreditació dels proveïdors, és d'una, diguem-ne, d'un rigor extraordinari d'acord amb les competències electorals que té la Generalitat en aquests moments. I, per tant, diguem-ne, en el moment que es desvirtua el dret penal i que el dret penal té tot el fonament d'estat de dret i tot el fonament de justícia processal, queda rebentat el sistema. I això és el que hem de ser capaços d'explicar als ciutadans de Catalunya, que, diguem-ne, que estem en un estat amb un nivell democràtic que és molt baix i que pensin que, i això també és el que explicarem a la comunitat internacional. La consellera Borràs ha utilitzat el concepte ornofòbia, doncs és exactament això, però al darrere hi ha una situació més greu, que és el dret penal. Fins ara el que veiem és que el govern espanyol i l'estat espanyol pretenia guanyar als tribunals allò que no era capaç de guanyar a les urnes. Ara perverteixen el dret penal simplement per abatre els seus adversaris polítics vulnerant les normes bàsiques de l'estat de dret. Estem parlant exactament d'això. És un nivell superior. Fins ara era judicialitzar la democràcia. En aquests moments és treure-li tota la base d'estat de dret en el Codi Penal de l'estat espanyol. I això és d'una gravetat extraordinària. Una de les... Perdó, hi ha un mòbil que sona? Una de les eines... Estic allà. Fora. Una de les eines més importants de les que s'ha dotat, diguem-ne, el procés és el Pacte Nacional pel Referèndum. Fa un gran acte de divendres amb el que preveu, diguem-ne, tancar el gruix de la seva feina, passa el testimoni al govern, el president Puigdemont, els vicepresident Junqueras i el conseller Romeva van dilluns a Madrid a escenificar l'última oferta de pacte. Donen per descomptat que el no de Rajoy serà inamovible com a mínim fins al setembre? Tot fa preveure que sí, però la nostra obligació és exaurir fins a l'últim moment la via del pacte, la via de l'acord. Per què? Perquè això ens omple de legitimitat en termes de dret internacional. És a dir, nosaltres passarem de legalitat a legalitat. I el dret internacional és un dret, diguem-ne, que diu vaporós, per entendre'ns, que diu poques coses, però en diu de coses. És un dret basat en la doctrina, basat en la jurisprudència, basat en principis generals, però bàsicament el que diu és: vostès acreditin que han utilitzat de bona fe totes les vies per arribar a un acord amb l'estat espanyol, que han utilitzat tots els instruments de dret intern per tal de canalitzar una expressió democràtica, i quan ho hagin acreditat se'ls obre les portes, avalades pel dret internacional públic, d'utilitzar instruments propis per expressar aquesta voluntat democràtica. I per tant és molt important això que estem fent, d'exaurir fins l'últim moment la possibilitat d'arribar a un referèndum pactat. Perquè quan ho fem, no només ens carreguem de legitimitat, diguem-ne, en termes generals, sinó legitimitat en termes de dret internacional públic, de cara al posterior reconeixement del nou estat, que aquesta és la idea. Si un estat és independent en la mesura que la comunitat internacional el reconeix com a estat independent. I l'itinerari és molt rellevant. Nosaltres hem de poder acreditar, i per això hi destinarem tots els esforços que faci falta, que hem utilitzat de bona fe totes les vies de dret intern per aconseguir aquesta expressió democràtica. Quan es tanquen, estem legitimats per obrir-ne d'altres, que vol dir una llei emanada d'un Parlament legítim i democràtic, que és el Parlament de Catalunya, que empararà la possibilitat de fer aquest referèndum amb totes les garanties jurídiques. Atès que no hi ha, almenys fins al setembre, com vostè mateix ha dit,
possibilitats de pacte i que aquesta via alternativa d'obrir aquesta llei al Parlament i que permeti doncs, doni empara a aquest referèndum no és reconeguda per l'Estat, l'Estat diu que impedirà el referèndum. Quan el govern espanyol, o per exemple l'exministre García Margallo, ara diputat del PP, diuen que s'ha d'impedir com sigui aquest referèndum, què s'està imaginant vostè? Jo m'agradaria creure que no travessaran determinats límits. Em sembla que el plantejament que feia el ministre Margallo de destruir físicament les urnes, de segrestar les urnes, jo crec que diguem-ne, és la victòria del relat de Catalunya a nivell de comunitat internacional. Perquè la complicitat que genera el principi democràtic és altíssima. És a dir, quan trobem interlocutors de tota mena i de tot nivell a fora i els expliquem que simplement no se'ns deixa votar, i no només que no se'ns deixa votar, sinó que hi ha algú que pretén fins i tot destruir o segrestar les urnes o destruir les urnes, això, diguem-ne, ens fa guanyar un nivell de simpatia, de reconeixement i sobretot de legitimitat. Aquesta és la part més rellevant. Suposant que passés aquest escenari i vostè ho interpreta com una que seria una victòria a nivell internacional, a la pràctica però el referèndum no s'hauria celebrat. No, però físicament, insisteixo, nosaltres farem tot el possible, tot, per tal de garantir que el dia que s'hagi convocat el referèndum, les urnes hi siguin en condicions. Malgrat, diguem-ne, els advertiments, les amenaces, la possibilitat d'afectar un punt o diversos punts de votació, trobarem sempre alternatives. Aquesta és la idea. És a dir, creiem que tenim prou elements per fer front als impediments jurídics i als impediments físics en relació a les urnes i sempre, evidentment, garantint uns nivells adequats de seguretat jurídica, perquè el que pretenem és que el resultat del referèndum sigui un resultat, diguem-ne, que ens obligui el govern i el Parlament a aplicar-lo. Aquesta és la idea i, per tant, hi ha d'haver aquests elements de seguretat jurídica. La suma de tots els factors és molt complexa, perquè nosaltres el que també hem de ser capaços d'explicar és que allò que volem fer és molt complicat. De fet, a dins la Unió Europea encara no hi ha hagut cap precedent d'un país que se n'hagi sortit a l'hora d'esdevenir un nou estat i un estat independent. Tenim un altre precedent, plantejat en uns termes molt civilitzats, que és el del Regne Unit i Escòcia. Però allò que volem fer és molt complicat, molt complex, però si hi ha una gran mobilització cívica i ciutadana, estem convençuts que ens en sortirem. I aquest ha sigut el gran exemple del procés català, que és una gran majoria de gent que cívicament, pacíficament, és capaç de mobilitzar-se i d'aconseguir els objectius, allò que deia abans. Si nosaltres posarem les urnes, els ciutadans es faran seves les urnes. I aquesta és la garantia final de la celebració del referèndum, amb totes les conseqüències. Com apuntava vostè, el compromís és doble, que és o referèndum, celebrar-lo amb tots els problemes que ja hem estat parlant, i la segona part que és aplicar-ne el resultat. En aquest sentit, com es fa i sobretot si el govern, al setembre, a l'octubre, el dia que sigui, estarà preparat per aplicar el resultat i declarar la independència si guanyés el sí? S'inicia un procés de transició nacional. Amb això sí que tenim molta literatura, amb això s'ha treballat molt, tant en termes, diguem-ne, tècnico-jurídics. El treball del llibre blanc de la transició nacional és un treball molt solvent, que fa referència explícita a cadascun dels àmbits de transitorietat, que vol dir reconeixement internacional, que vol dir successió de normes, que vol dir successió de contractes, que vol dir funcionament de les infraestructures, que vol dir donar completesa a l'ordenament jurídic del nou estat, tot allò que fa referència al finançament, tot allò que fa referència a l'obtenció de recursos des d'un punt de vista tributari o l'accés a crèdit intern i internacional, tots aquests elements estan estudiats i estan avalats. I també, evidentment, tot allò que hem estat fent
per tal de garantir que operativament aquesta transició sigui viable. Tot això, evidentment, ho tenim preparat, ho tenim estudiat, però, insisteixo, això serà d'una complexitat altíssima, altíssima, i que la solidesa de la transició també serà directament proporcional al suport que obtinguem del referèndum. Quan més sòlida sigui la majoria, diguem-ne, més diguem-ne, viable serà la transició i plausible serà la transició. I per això ara el que és clau és que nosaltres ens aboquem durant els propers mesos, primer, a garantir la unitat d'aquells que defensem la democràcia i la independència, i segon, eixamplar la base. És a dir, ara ens hem d'abocar, i aquest ha de ser un dels principals objectius de tot el món sobiranista, ens hem d'abocar a eixamplar aquesta base. En un doble sentit, hem de millorar molt en aquest sentit. Perquè estem parlant massa del com i a vegades no estem parlant prou del què. Prou de per què expliquem o per què demanem de tenir d'obtenir la independència. O sigui, la independència no és una fugida endavant. La independència hem acreditat que és avui l'únic instrument per garantir el progrés i el benestar de la gent d'aquest país. Aquesta és la idea i aquesta és la base sobre la qual hem de ser capaços d'explicar i de convèncer la gent. En el nostre departament mateix, nosaltres intentem fer molta pedagogia, perquè és molt tangible. Si tinguéssim el corredor mediterrani, no el tenim perquè hi ha hagut algú que ha decidit que no tinguéssim el corredor mediterrani, nosaltres estaríem en condicions d'incrementar de manera molt substancial les nostres exportacions, que vol dir crear molts llocs de treball i crear llocs de treball de molta qualitat. Estem parlant d'això, eh? I això interpel·la absolutament tothom. Estem parlant de serveis bàsics, estem parlant allò mateix que dèiem que passa a l'aeroport de Barcelona. Estem parlant de tenir la possibilitat d'un aeroport que no sigui un aeroport de baix cost, sinó un aeroport amb una potència de vols intercontinentals que ens permeti justament portar noves empreses aquí. El fet de disposar, diguem-ne, de companyies regulars amb una bona zona de business class, amb vols directes, aquesta és una premissa fonamental, bàsica, per aconseguir inversió que es tradueix en llocs de treball. Estem parlant d'això. I això és el que hem de ser capaços de poder explicar en el conjunt de la ciutadania. Estem explicant que podem tenir uns ferrocarrils amb uns estàndards de qualitat i puntualitat com Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya o un sistema de rodalies precaritzat com el sistema operat per Renfe en via d'adif. Hem de ser capaços d'explicar a la gent per què volem fer aquest pas endavant. Insistim, no és una fugida endavant la independència, sinó que és avui l'únic instrument que acreditem que té el poble de Catalunya per garantir uns nivells importants de benestar i prosperitat de cara al futur. I en aquest sentit, vostè què n'espera de l'espai polític dels comuns, tenint en compte que vostès els han anat a buscar molt interès per eixamplar la base cap al referèndum, però segurament els últims dies s'han tensat una mica les relacions, parlo del cas del Consorci del Palau, que l'alcaldessa va fer una carta dura contra l'antiga Convergència i contra la posició de la Generalitat en aquest cas, i també pel silenci còmplice que dèiem abans del Prat. No sé si què n'esperen dels comuns i segons si el referèndum se sobreposarà a aquestes polèmiques dels últims dies, tenint en compte que vostès els busquen amb molt interès. Aquí el que hi ha és, si hi ha un compromís amb la democràcia, no hi és amb totes les conseqüències. Si dels comuns el que s'ha d'acabar és la gesticulació buida i estèril. I els comuns es mouen amb molta confortabilitat en aquesta gesticulació buida i estèril. Ara ja és hora de posicionar-se, de mullar-se i de dir si estan al costat d'un estat que persegueix i inhabilita ciutadans i responsables polítics per posar les urnes o estan al costat de la gent que vol votar. Aquest és el dilema que s'ha de plantejar. I per tant, diguem-ne, ja s'ha acabat la pròrroga de la gesticulació buida i estèril. Ara comencen a venir les decisions i els compromisos específics. Què n'esperem? Que se situin al costat de la democràcia i que se situin al costat de la gent. Que vol decidir els del sí i els del no. Perquè la virtut que té el referèndum és que la democràcia mai no trenca.
les urnes mai no són el problema, sempre són la solució. Les urnes no separen, sinó que són el mecanisme de què ens hem dotat les societats avançades i democràtiques per dirimir les nostres diferències. Aquest és el tema. Quan hi ha un 80% de la gent que demana de posar les urnes, què separa més? Aquells que la volen posar o aquells que no les volen posar? Aquesta és la resolució final que han d'adoptar els comuns, i a vegades tenim la sensació que tenen més interès en abatre determinats espais polítics que no pas per construir, diguem-ne, un terreny de joc que sigui viable democràticament. Ells sempre parlen de no sé si destruir o no, però sí superar l'hegemonia convergent, però potser l'excepcionalitat política que dona el referèndum en la política catalana potser provoca que vostès els vagin a buscar explícitament a partir de dilluns, quan vegin que Rajoy els diu que no, per anèssima vegada, la via pactada. No, nosaltres anirem a buscar tota la gent, totes les forces polítiques, tots els ciutadans, tots els sectors socials que estan compromesos amb la democràcia i el dret a decidir. I aquí veurem quina és la posició. Sabem que avui per avui en el PP i els socialistes no els podem anar a buscar. El que no sabem és què pensar dels comuns. Perquè aquí hi ha una diferència entre allò que pretesament diuen i allò que finalment acaben fent. I al final poden ser, han de decidir si són l'excusa per la resignació o s'assumen de manera molt normal, insisteixo, amb una majoria transformadora de país. Aquesta és la tria que tenen al davant. Aquesta setmana hem vist que el cas Palau tensava de nou les relacions entre el PDeCAT i Esquerra. Hem de preveure noves tensions en les properes setmanes. Vostès van signar un compromís amb el referèndum que, a banda, també implicava una política de comunicació que no iregés discrepàncies. Aquesta setmana, vostè creu que això s'ha tancat? Hem de preveure noves tensions, com deia? Quina és la meva visió, i que crec que és àmpliament compartida per la nostra formació política? Nosaltres estem compromesos amb el referèndum. Ens hi abocarem amb totes les conseqüències. No anirem a buscar ni excuses ni retrets amb els que, amb aquests propers 4 mesos, que seran apassionants, que seran trepidants, hem de fer les coses junts. I, per tant, per nosaltres no quedarà. Quan haguem arribat en el dia D, el dia del referèndum, estic convençut que mai ningú no podrà retreure el que representem la gent del PDeCAT, la gent del president Puigdemont, mai ningú no ens podrà retreure cap element que ens hagi distret amb l'objectiu que tenim ara, que és que hem de fer el referèndum i hem de guanyar el referèndum. Per tant, ara toca amplitud de mires. Ara el que toca és, diguem-ne, entendre la transcendència que té aquest moment, i el que toca és abocar-nos en totes les conseqüències a fer possible aquest gran somni col·lectiu. Per nosaltres no quedarà, i aquest és un missatge claríssim que ha explicat per activa i per passiva el president Puigdemont. Sí, els membres del govern del president Puigdemont, una de les coses que valorem més del lideratge del president és el seu nivell altíssim de compromís i determinació, que és allò que els ciutadans de Catalunya ens van exigir votant el dia 27 de setembre. Doncs ara aquí el que hem de veure és si estem a l'altura d'aquest repte o no. I la unitat és fonamental, la cohesió és fonamental per donar confiança i per donar seguretat a la gent. Perquè aquests 4 mesos no estaran exempts de tensions de tota mena. Ja veiem quina és l'actitud de l'Estat espanyol. La unitat, compactar-nos en aquests 4 mesos, anar més enllà de les legítimes discrepàncies partidàries, és un element de confiança, de seguretat i una garantia d'èxit del procés. Perquè de dubtes n'hi pot haver gent, i pot haver gent que en tenen molts. Quan més units anem, quan més compactats estiguem, més possibilitat tindrem de desmuntar aquests recels, aquests dubtes que algú pugui tenir sobre el procés. Per nosaltres no quedarà. Per evitar aquest desgast i no regalar doncs arguments als que dubten o són
contraris al procés, no creu que en aquest cas personar-se contra CDC amb la causa, que, amb la causa aquesta del cas Palau hauria sigut potser més hàbil per a distanciar-se d'una de les herències de CDC de les que el PDeCAT... Però si nosaltres anem, estem al final d'un procés. Aquí nosaltres el que hem de garantir són dues coses. Primer, que la Generalitat de Catalunya, durant tot aquest procés, quedi absolutament immune en termes patrimonials. Per tant, la principal prioritat de la Generalitat de Catalunya ha de ser defensar el patrimoni de tots i ser molt contundents en contra d'aquells que han actuat en contra del patrimoni del conjunt de la ciutadania. Primerament, i segon, quan hi hagi sentència, quan hi hagi resolució, ser absolutament contundents en cas que hi hagi una sentència condemnatòria amb els que en són els responsables. Clar, encara que sigui Convergència. Sí, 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 evidentment, evidentment. Això ho hem expressat amb molta claredat des del Partit Demòcrata. És a dir, si hi ha una sentència condemnatòria, el Partit Demòcrata serà absolutament contundent a l'hora d'estar al costat de la justícia. Però, evidentment, quan els fets estiguin acreditats. Però en aquests moments, situar-se al costat de la Fiscalia que ha pactat amb uns corruptes confessos, bueno, no sabem si aquesta és la millor manera. I a través, diguem-ne, d'una comunicació que fa l'alcaldessa de Barcelona directament a la premsa abans de parlar-ne amb la Generalitat de Catalunya, és que simplement és inaudit. És a dir, que ningú no tingui dubte que nosaltres som els primers, diguem-ne, obsessionats amb, diguem-ne, que no quedi cap espai d'impunitat. Que ningú no s'equivoqui amb això. Per tant, estem parlant, diguem-ne, d'un procediment i d'una justícia processal, per entendre'ns. Si al final d'un procés tu no pots variar les condicions contradint allò que han dit els serveis jurídics d'una manera molt clara, continuada, unànime, per part de la Generalitat de Catalunya. Aquest és el tema. Aviam, dissabte farà un any que Convergència va votar en una jornada que es va anomenar Superdissabte, va decidir fundar un nou partit. Se sent satisfet amb tot el procés o és dels que pensa que caldria reiniciar per temes, per exemple, com les incompatibilitats que han centrat el debat en els últims, bueno, primers i últims, tres consells nacionals que ha fet el PDeCAT fins ara? La part més important del nou partit, jo crec que les expectatives s'han complert de manera molt àmplia. Hem estat capaços de generar un nou instrument. La idea que Convergència va ser una bona eina per la Catalunya autònoma, ara calia un bon instrument per la Catalunya sobirana, per la Catalunya independent. Aquesta era la principal raó. Una part de l'èxit rau justament en què dels 13.000 associats que té el Partit Demòcrata, n'hi ha 3.000 que no havien militat a l'antiga Convergència. Per tant, les dades són molt concloents, que hem estat capaços d'eixamplar la base, de buscar gent nova i de mantenir allò millor d'aquella antiga Convergència. De fet, el PDeCAT n'és, diguem-ne, una evolució. Insisteixo, Convergència, bon instrument per la Catalunya autònoma, ara l'objectiu és diferent, és la Catalunya independent. I el cap de setmana passat el que vam veure és com hem estat capaços de dotar de contingut aquesta proposta de centre ampli. Que queden alguns serrells que s'han de millorar, s'han de perfeccionar? Sens dubte, sens dubte. Sí, el trànsit d'un partit a un altre, el naixement d'un nou espai, és molt complicat. Però jo crec que ara estem en condicions, ja en aquests 10 primers mesos, de poder fer un balanç molt positiu del nou Partit Demòcrata. Parlava de la conferència ideològica dissabte passat. Considera que caldria imprimir un segell més socialdemòcrata a l'ideari del partit? En un sentit, el triangle que té el Partit Demòcrata són tres potes que jo crec que a la jornada ideològica van quedar molt ben equilibrades. Som el partit que creu en la iniciativa de la gent, totes les expressions possibles, a través de l'empresa, a través de la societat civil, primera pota, no hi ha una desconfiança, insistim, amb la gestió per part de la gent de determinats àmbits,
o en l'economia de mercat, a nosaltres ens agrada dir-ne economia social de mercat, la segona pota és llibertat individual i llibertat col·lectiva, i la tercera és justícia social. Aquestes són les tres potes amb què se sustenta el Partit Demòcrata, que de fet respon a totes les ànimes fundacionals del Partit Demòcrata. L'ideal de la justícia social a l'entorn de la socialdemocràcia, la llibertat individual col·lectiva, amb un fort esperit de responsabilitat, ets lliure per triar, ets responsable de la teva tria, o molt liberal, i amb aquesta idea de la persona com a centre de totes les nostres polítiques. Jo crec que aquest és un triangle que està molt ben equilibrat. No hi ha cap pota, diguem-ne, que sigui més llarga que l'altra. Jo crec que aquest és el gran mèrit que hem estat capaços d'aconseguir. Si falla una d'aquestes potes, si nosaltres anem amb un plantejament jacobí, com tenen d'altres formacions polítiques del nostre país, estatalitzador, que creuen que l'única manera de garantir l'interès general és amb una provisió directa dels serveis, hi haurà una d'aquestes potes, diguem-ne, que anirà a coixa. Si nosaltres renunciem a la llibertat dels ciutadans, a la llibertat individual, i la tutoritzem molt per part de l'Estat, ens ballaran a les potes. I si renunciem a l'ideal, al gran ideal de la justícia social, que vol dir igualtat d'oportunitats avui per generar prosperitat demà, també faríem el mateix. Jo crec que l'equilibri és un equilibri ben concebut, ben plantejat. Fa unes setmanes, Carles Campuzano, el portaveu del PDeCAT a Madrid, va dir en una entrevista a Nació Digital que vostè seria un excel·lent, va dir entre cometes, un excel·lent candidat a les properes eleccions per part del seu partit. Ho comparteix? La meva prioritat són dues coses. Un, fer el referèndum i guanyar-lo. I dos, que les properes eleccions siguin eleccions no autonòmiques, no a la Generalitat, sinó a la República Catalana. Ara, la meva prioritat, i em sembla que no, m'agradaria que no ens desviéssim, no només jo, sinó d'altres, sobre l'objectiu, ha de ser fer possible i guanyar el referèndum. Aquesta ha de ser la nostra. Després ja en parlarem, ja en parlarem, ja veurem. Però ara la prioritat ha de ser aquesta, perquè a vegades tinc la sensació que hi pot haver algú que pensi més en unes eventuals eleccions autonòmiques que no pas en el referèndum i en la independència. La meva prioritat, com a membre del PDeCAT... Se'n parla. No, segur que se'n parla, però abans que els he dit en relació a aquesta unitat que havíem de tenir les forces sobiranistes, tant les polítiques com les socials, ara centrem-nos en allò que toca, que és fer possible el referèndum, perquè tenim molt poc temps. Tenim molt poc temps, estem parlant de 4 o 5 mesos, estem parlant d'això. I per tant, aboquem-nos amb totes les conseqüències, amb això. Aquesta serà la meva prioritat. I amb això sí que... Per què? Perquè tot allò que hem fet en política, alguns, molts, té sentit pel que estem a punt de culminar. Aquesta és la idea. I aquest és el sentit d'allò que fem. Després, ja veurem en quins termes ho plantegem, però ara no desviem debats. Ara la gran aposta ha de ser fer el referèndum i guanyar-lo. Però entenc que hi hagi qui pensi que després de tota la seva trajectòria política a l'Ajuntament de Terrassa, al partit, al Parlament de Catalunya i ara a la Conselleria, realment pot haver arribat l'hora de Josep Rull de liderar electoralment la seva formació? Ara arriba l'hora d'en Josep Rull de col·laborar activíssimament com a membre del govern a fer possible el referèndum i a guanyar-lo. Aquesta és la idea bàsica i, per tant, abocar totes les energies per fer-ho possible. Crec que ara no és el moment d'obrir d'altres temes. Ja vindran i després en parlarem. Ara l'objectiu és, insisteixo, fer el referèndum i guanyar-lo. El que a mi em sorprèn és que el PDeCAT, que és un partit tradicionalment amb la millor herència de Convergència, és un partit ordenat i que sempre té anys vista triats els seus candidats, ara mateix no té candidat ni a Barcelona ni el té a la Generalitat. Si el referèndum es fa com està previst, finals de setembre, principis d'octubre, i el full de ruta estableix que les eleccions constituents per la República Catalana, que vostè parlava, són al març,
No trobo que és un calendari una mica atapeït per fer un debat seriós sobre qui ha de ser candidat o no a través d'unes primàries? Després ho veurem, de temps en tenim. Però el que és clau és que les properes eleccions no siguin la Generalitat de Catalunya, sinó que siguin a la República Catalana, i ja en parlarem. Aquesta és la meva aposta, que crec que 4 mesos passen molt, molt ràpid. Si ara anem cap a un procés de primàries a dins del partit, el que afeblim és la nostra capacitat, crec, de concentrar-nos en allò que toca en aquests moments. Per tant, fer-les després del referèndum. Ja vindrà. Jo soc partidari d'això, perquè ara totes les energies les hem de centrar en eixamplar la base, en abocar-nos a fora i no tant amb les dinàmiques internes. Creu que hi ha gent, per exemple, com el conseller Santi Vila, que ja s'estan movent massa per ser candidat a la Generalitat? Cadascú és lliure de fer el que consideri pertinent. Jo crec que en aquests moments el que convé és centrar-nos en fer possible el procés. Una altra cosa també, amb un partit demòcrata fort, diguem-ne, amb un partit demòcrata fort és una gran garantia per l'èxit del procés. I per això calia fer un nou partit, i per això calia fer la conferència ideològica, i per això cal, diguem-ne, travar bé els quadres i les bases del Partit Demòcrata, com hem fet. És evident. Però insisteixo, ara centrem-nos amb aquest objectiu. No ens desviem de l'atenció, i sobretot amb una actitud de molta moral de victòria. Si som capaços de transmetre aquesta convicció, aquesta determinació, aquest entusiasme, aquest convenciment, això té una potència, diguem-ne, una capacitat de taca d'oli, d'estendre's, que és imparable. Aboquem-nos amb això. Passarem al tema més de territori i més de tocar de peus a terra. Ara respirem. Hosti. Bueno, sí, l'assassí. Ja m'ho hauré llibre, no? Deixa el dematí, si em permeteu fer digressió. El cap de gabinet, l'Emili m'ha obsequiat amb una mena de cosa que era... Ara vaig a l'origen dels temps. M'ha fet molta il·lusió, m'ha portat una Vanguardia, diari, encara no existiu aleshores, i per tant, de l'any 96, portada, que deia la JNC desoia Jordi Pujol i reclama la independència. Això guanya valor. Últimament... El diari del dissabte era... Jordi Pujol, el president Pujol, dà una reprimenda a la JNC i els insta a abandonar plantejaments demagògics sobre la independència. Saps què vull dir? Hòstia, per uns quants, arribar on hem arribat, és que és l'hòstia, saps què vull dir? Hòstia, que no ens ho haguéssim pogut imaginar, que aniria tan ràpid i que tindríem tanta capacitat de sumar. Que és, hòstia... Jo m'arriben a dir, a Terrassa guanyaria una formació política que defensés específicament la independència? Jo fa 5 anys no m'ho hagués cregut. O Mata de Pere, o Vallès Occidental, o Baix Llobregat. O sigui, el que hem fotut és una cosa simplement espectacular. I per tant, ara que estem a punt de culminar-ho, o sigui, centrem tots els esforços, perquè encara hi ha molta gent, o sigui, diguem-ne, que dubta, que quan ens veu amb aquests estirabots i quan ens veu que no estem prou cohesionats, o que anem amb dinàmiques de base molt interna a nivell personalista, es desmotiven i es destrempen. És que ara no podem perdre aquesta oportunitat, perquè si ara no ho fem i no som prou honestos a l'hora de fer-ho, hòstia, és que no només haurem fracassat ara, sinó que hipotecarem la gent de futur, i per això no la podem cagar. Després ja en parlarem i tindrem la possibilitat de parlar-ne a fons. Hòstia, però si això no va bé, collons, potser algú creu que se li obren oportunitats. A mi no se m'obre cap, per entendre'n.
però això és amb off, oi? Vinga. Clar, collons. És que és això, de dir, no, és que jo vull que guanyi el tema. No estic esperant de dir, veus com tenia raó que... Hòstia. I això és el que inquieta, no, collons. Està molt bé, però ara no toca. Hi ha moments per cada cosa. Perquè és més els projectes individuals que no pas els projectes col·lectius. Jo crec que ara toquen els projectes col·lectius. I si el projecte col·lectiu surt bé, els legítims projectes individuals són viables i es poden canalitzar. Però si el projecte, clar, allò, en termes de dir, si fracassem i anem a una Catalunya autònoma, hòstia, saps què vull dir? Potser algú li interessa, a l'altre ens pot interessar relativament poc. Vinga, anem... Ara estic tan esgotat ja de ser aquesta manera amarga. Abans havíem parlat del corredor mediterrani, sí, com una gran infraestructura ferroviària amb molts incompliments. Una altra històricament és l'R3 que comunica, sí, amb Osona, Ripollès, Cerdanya. Recentment vam ser Granollers entrevistant l'alcalde Mayoral i l'alcaldessa Anna R, que per són president i vicepresident de la xarxa 7i7, i ens va sorprendre, ens pensàvem que ens dirien no va, i ens va sorprendre un cert optimisme pel projecte de desdoblament parcial, aquest projecte que en el seu dia van pactar el conseller Vila i la ministra Pastor. No sé si des de territori comparteixen aquesta visió més o menys optimista pel desdoblament parcial d'aquests dos trams al Vallès, que és de mínims, però que seria una millora molt important. A nosaltres ens prometen que compliran els terminis. Com amb d'altres projectes veiem que aquí no hi ha base, amb el tema de l'R3 som també moderadament optimistes. Creiem, després, diguem-ne, de pràcticament un any i mig de retard, després que s'hagi fulminat aquell acord entre el conseller Vila i la ministra Pastor en relació a la fiabilitat del sistema, que només s'han executat un 8%. I per tant, venim de nivells tan baixos que segregar alguns d'aquests temes som moderadament optimistes. Ho som en relació a l'R3, ho som en relació al soterrament a Montcada. És a dir, hi ha alguns projectes concrets, singulars, que creiem que sí que estan en condicions de, ara per fi, mantenir una determinada via, perquè el que no vam fer és incomplir-ho tot. Creiem que en aquest àmbit concret, després d'aquest retard que ja està acumulat, creiem que efectivament a finals d'aquest any poden començar les obres. En el cas del tercer tram, que és l'Osonenc, sí que en aquest cas no eren massa optimistes, m'imagino que des de territori... Tampoc, perquè com amb els altres casos tenim una tramitació administrativa avançada i tenim certeses, en el tram osonenc el que tenim és, diguem-ne, bones intencions, estrictament. I de bones intencions n'hem tingudes tantes que ja no ens les creiem. Ens creiem quan hi ha una tramitació administrativa que sigui clara i solvent. El mateix ministre de la Serna, i crec que en un exercici inaudit, quan vam fer la taula del corredor mediterrani a Madrid, va dir el problema del corredor mediterrani i d'altres infraestructures no és un tema de diners, és un tema de tramitació administrativa. Què és això? Que això també, diguem-ne, és molt greu, no? En aquest cas, la tramitació administrativa ens fa ser relativament optimistes. Una altra infraestructura ferroviària on, per sort, les notícies són més positives del metro del Vallès. Abans, sí, parlàvem d'aquest canvi de vies, de balars, de travesses. Fa pocs dies van licitar la compra dels trens per una infraestructura que quasi està morint d'èxit. A Sabadell estan molt contents per l'entrada, pel perllongament fins a Can Uriac. Ha dit juliol. Tenen data ja concreta exacta per... És al llarg de juliol. En les properes setmanes ja els concretarem la data formal, però no anirà més enllà de juliol. El juny acabem les proves, i per tant juliol vol dir que els trens ja circularan, no en proves, sinó per oferir un servei comercial. Per tant, aquests són els terminis que nosaltres podem complir. Per tant, hem tingut unes bones setmanes, per entendre'ns, perquè ja tenim clar que posarem en servei aquestes tres noves estacions al juliol. Hem aconseguit els recursos per tal de recuperar aquesta ferida urbana
que hi havia a la zona de Can Feu i Gràcia de Sabadell, fent aquest projecte d'integració urbana dels ferrocarrils de la Generalitat, i hem comprat, o hem iniciat ja el procediment per fer la licitació d'aquests 15 trens, que són 130 milions d'euros, que vol dir que millorem d'una manera molt substancial el servei, que vol dir que ampliem la capacitat del sistema, que podem arribar l'any 2020 en bones condicions a 70 milions de viatgers. En aquests moments en tenim 58 i en determinats punts de molt estrès. Amb 15 trens nous podem arribar a aquests 70 milions de passatgers i amb unes condicions, diguem-ne, de freqüència i de confortabilitat importants. De freqüència, recordem, a la línia de Sabadell passaríem, quan hagin entrat en funcionament tots els trens, de 10 a 5 minuts, i a la línia de Terrassa passarem de 7-8 minuts a 5 minuts. Per tant, mantenint els estàndards de puntualitat del 99%, que per nosaltres aquest és un tema bàsic i fonamental. A Terrassa el perllongament ha tingut una demanda, segurament, comentaven dies enrere, molt superior a l'esperada i que ha robat molt viatger a Renfe. I això és una mala notícia. Per què és una mala notícia? Perquè nosaltres necessitem donar fiabilitat a Renfe i a Rodalies. I per això nosaltres som tan insistents. La insistència de la Generalitat de Catalunya ha començat a donar resultats. En quin sentit? Que Renfe en aquests moments està recuperant, Rodalies està recuperant el volum de passatgers. Aquest primer trimestre ha tingut un creixement d'un 4,5%, i això està bé. I els nivells de puntualitat, diguem-ne, van millorant. Encara estan molt per sota del que hauria de ser allò desitjable, que és allò que fa Ferrocarrils de la Generalitat. Però la pressió, diguem-ne, comença a donar resultats. Però el problema que hi ha és que hi ha un intangible, que és la fiabilitat, que és el que ha passat a Terrassa. Quan vam inaugurar les tres noves estacions havíem d'haver tingut un creixement del 20%, hem tingut un creixement del 50%, perquè hem tingut un transvasament molt important de terrassencs que utilitzaven Rodalies per anar a Barcelona i que ara fan servir Ferrocarrils de la Generalitat, perquè els nivells de fiabilitat que donem són molt més alts, i això és el que hem de revertir. I nosaltres continuarem insistint en la necessitat del traspàs integral del sistema, perquè hi ha d'altres casos en què, quan nosaltres expliquem que ho podem gestionar millor, és sobre una expectativa incerta. Amb el tema dels ferrocarrils és molt clar. En Ferrocarrils de la Generalitat nosaltres aconseguim estàndards de qualitat molt superiors. I, per tant, el que hem demanat és el traspàs íntegre de les vies, dels trens, de les catenàries, de les estacions. Jo, com que sóc optimista, crec que no caldrà que ens ho traspassin, que a partir de l'any que ve, si el procés de transició nacional, diguem-ne, reeixeix, ja ho podrem gestionar nosaltres directament, íntegrament. On els terrassencs no estan tan contents és una qüestió de la zona 3, sí. Sobretot per la discriminació que existeix respecte a Sabadell. Fins que s'implanti la T-Mobilitat, que m'imagino que serà 2018, aquesta situació es mantindrà? O ja... Malauradament no tenim els recursos. Fer una alteració de corones per un Terrassa, per un Mataró, per d'altres llocs, vol dir l'alteració de tot el sistema. I som molt conscients. I per mi reconèixer-ho és, que a més, un exercici bàsic de coherència i honestedat. És injust. La situació de Terrassa a la zona 3, en relació a Ferrocarrils de la Generalitat, és radicalment injust. Perquè per fer el mateix trajecte, amb Renfe és diferent, perquè amb Renfe, diguem-ne, Terrassa és més lluny de Barcelona que no pas Sabadell. Però amb Ferrocarrils de la Generalitat és injust. I nosaltres anem amb un plantejament que voldrà dir una inversió molt important, que és el sistema de la T-Mobilitat, pel qual desapareixen les corones, hi haurà una zona plana a l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona i a partir d'aquí una tarificació per quilometratge, que vol dir que la gent pagarà pels quilòmetres efectivament recorreguts. I, per tant, les corones desapareixeran. I la idea és també integrar tarifàriament el conjunt del país. Per tant, la resposta sí, és la T-Mobilitat. Abans no tenim recursos. Si preferim, diguem-ne, hem hagut de prioritzar la compra d'aquests nous trens, la inversió important que estem fent en manteniment, perquè els recursos, malauradament, no tenim
recursos per poder compensar aquests canvis de corona tarifària. Hi ha molts, hi ha algunes concessions d'autopistes de peatge que van arribar a la seva fi, ho faran els propers anys, i això fa que fa moltes setmanes que es parli del nou model. Fins a quin punt hi ha consens de la qüestió de la vinyeta? S'havia parlat d'aquests 70 euros anuals, i sobretot com ho conjuminaran amb les autopistes estatals com la P7 o la P2? Primer, jo haig de ser coherent. Crec que podem guanyar el referèndum i que podem ser independents. Per tant, l'escenari 1 amb el qual treballem és un escenari en què l'assoliment de l'estat propi faciliti les coses. En qualsevol dels casos, nosaltres estem plantejant un sistema amb una visió global de totes les autopistes del país, independentment de la seva naturalesa, independentment de la seva titularitat. No estem parlant d'un nou model de peatges, sinó d'un sistema de finançament de la xarxa viària de Catalunya. Tota la xarxa viària. La de la Generalitat, la que avui encara és de l'Estat, la de les diputacions, la dels municipis, autovies, carreteres secundàries, estem parlant bàsicament d'això. Nosaltres tenim un doble greuge, que és que a Catalunya paguem més peatges que la resta de l'Estat i a Catalunya hi ha unes comarques que paguen molts més peatges que d'altres comarques. Primer element. Segon element, nosaltres tenim un jou que és molt complicat, que són els peatges a l'ombra. Per entendre'ns, el pressupost de la Generalitat de Catalunya en matèria de carreteres aquest any, l'any que ve, començarem a revertir perquè començarem a desplegar grans inversions a la C-14, a la C-58, a la C-17, però aquest any encara són 185 milions d'euros de peatges a l'ombra. Per entendre'ns, és transversal, Porreig-Berga de l'Eix del Llobregat, Reus-Alcover, l'Eix Diagonal, la C-17 Centelles, Ripoll, el Maçanet Platja d'Aro, 185 milions d'euros, que ho paguen tots els catalans, tinguin cotxe o no tinguin cotxe, hi passin o no hi passin, 40 euros per cada català, 40 euros, de fet. 70 milions de manteniment ordinari, 49 milions bonificant peatges explícits i només 32 milions per noves actuacions. Aquesta és la situació. I per tant, nosaltres necessitem obtenir recursos que ens permeti trencar el greuge que hi ha entre comarques, per tant, aixecar peatges, aixecar-los, eliminar peatges. La proposta de la vinyeta vol dir, amb un únic pagament, una tarifa plana, desapareixen els peatges, s'aixequen els peatges a Catalunya, fer bones polítiques de manteniment i, sobretot, molta inversió en equilibri territorial, que aquest és el tema. Si nosaltres tenim una part de Catalunya en què hi ha una xarxa de carreteres locals, de camins locals, absolutament deteriorada. La vinyeta també ha de servir per això. Vostè em preguntava, contextualitzat una miqueta, com ho tenim? Nosaltres hem constituït un grup de treball d'unes 25 organitzacions amb les quals ens hi hem reunit, jo mateix i el secretari d'Infraestructura, ens hi hem reunit amb una primera ronda, amb totes 25, i ara estem fent la segona ronda per veure quina és la proposta que hi ha. I sí que acreditem que la meitat de la segona ronda el que veiem és que hi ha un cert nivell de consens a l'entorn que aquesta podria ser una bona fórmula per a Catalunya. Quan acabarem aquesta segona ronda? La primera ronda explicàvem quin era el problema, demanàvem que les organitzacions es posicionessin, ara ho estem recollint. Creiem que al llarg del mes de juny ja estarem en condicions de veure si hi ha prou consens i de reunir aquestes 25 organitzacions, per entendre'ns, hi ha tots els grups parlamentaris, hi ha 5 col·legis professionals, hi ha les patronals, hi ha els sindicats, hi ha la cambra, hi ha el RAC, hi ha la PTP, hi ha les associacions de transportistes, etc. La Federació de Municipis, l'ACM, veure si podem posar aquest nou model sobre la taula. I de cara al lector, que moltes vegades li costa imaginar-se, estaríem parlant de que pagarà 70 o els que siguin a l'any i després es posarà un adhesiu per conforme pagat? Sí, sí, aquest és el mecanisme. Per tant, diguem-ne, hi haurà una base de dades en la qual s'acreditarà si aquella matrícula concreta ha pagat la vinyeta o no ha pagat la vinyeta. Però la base és aquesta.
Sí. Poso un cas concret. Imaginem-nos que ens movem a la hipòtesi aquesta de... Hem comparat vinyetes a la resta d'Europa entre 40 i 110 euros per vehicle i any. Posem la hipòtesi de 70 euros. Terrassenc, jo. Vaig anar per Setmana Santa, en aquest cas per esbarjo, no per feina, per esbarjo, al Priorat, a Porrera. Cada vegada, em vaig moure els caps de setmana, em va costar des de Terrassa a Porrera, cada trànsit a l'entorn de cada anada i tornada eren 25 euros. Per tant, anar a tornar, 50 euros. Més que ho hagués fet dues vegades més, ja compensava la vinyeta. Vol dir això, amb gent que està treballant. El meu nebot, terrassenc també, treballa a Cardedeu. Ell paga uns 80 euros de peatges cada mes. Cardedeu és un peatge relativament baix. Però vol dir que en un mes ja hauria compensat absolutament. Quan això ho expliquem a més a la gent de Manresa, o ho expliquem a la gent del Garraf, o ho expliquem a la gent del Baix Penedès, estem parlant d'això, eh? El Baix Penedès és una comarca terriblement castigada pels peatges. És una comarca que té tres autopistes de peatge, la C32, l'AP7, l'AP2, i que té dues vies lliures de pagament que estan en unes condicions que són deplorables. Aquest és un element de cohesió i solidaritat territorial. I a més ens permet fer una altra cosa, que és incorporar el factor ambiental, que vol dir que aquells cotxes ecològicament més eficients, que contaminen menys, doncs poden tenir una bonificació a l'entorn de la vinyeta. Aquest és el... Per tant, aquest és l'esquema, però per un país que ha patit tant, i després hi ha un altre element, que seria una part del que recapta vinyeta hauria d'anar adreçat amb caràcter permanent a afrontar camins locals, d'accessos a nuclis. Poso un cas concret, que a mi em va impressionar molt. Pallars-Jussà, capital Tremp. 14 municipis, 142 pobles. Repeteixo, 14 municipis, 142 pobles. Els 142 pobles estan, s'hi accedeix a través d'una xarxa de carreteres locals, de camins locals. Són camins asfaltats, però estan en una situació, en aquests moments, després de la crisi econòmica, molt deplorable. Per tant, tindria sentit que una part d'allò que es recapta no només serveix per aixecar les barreres, sinó serveix, hauria de servir per fer equilibri territorial. Perquè si no és impossible de donar igualtat d'oportunitats en aquesta part del territori. Per tant, aquest és l'element que... I de cara a l'Estat, doncs n'hem començat a parlar amb el ministre, però l'Estat ho ha de veure això com una oportunitat d'incorporar un sistema que sigui un sistema racional i sostenible i modern i europeu. Els companys de... Perdoneu que m'hagi allargat tant, però després em permets una última reflexió, després vosaltres agafeu. També la virtut que pot tenir és que eliminem els reencaminaments. Què vol dir això? Plantejament. Per poc que es faci pagar, amb un peatge específic, la gent tendim a anar per la via lliure de pagament. I es produeixen situacions tan absurdes com la de la C-55 i la C-16 en el Bages. C-55, una carretera dimensionada per com a molt 15.000 vehicles al dia, n'hi passen més de 25.000. La C-16, una autopista dimensionada per 70.000 vehicles diaris, en passen 14 o 15 o 12. Us donarem les dades. Aquest, sí, comentaven 34.000, m'ha semblat molt, la C-55. Aquest és el... No, per això. Que la C-55 està absolutament, diguem-ne, una mica menys. Jo crec que no arriben als 30.000. I després que hi ha hagut aquests transvasaments, ja us ho direm. Però aquesta és l'absurditat. Si una carretera està pràcticament al doble de la seva capacitat i l'altra està per sota. Amb la vinyeta, amb la mesura que tu tens accés a totes les vies, vol dir que redueixes els accidents de trànsit perquè la gent et passa per aquelles vies que estan dimensionades per un nivell alt de trànsit. I per tant, elimines aquests reencaminaments. Ja no s'ha d'anar per aquelles vies. A Terrassa mateix, en el tram Riera de les Arenes, Rubí,
que està molt bonificat cada trànsit amb el teletrànsit, que serien 20 cèntims, hi ha molta gent que continua fent cua a les fonts per estalviar-se aquesta part de peatge. I això vol dir retencions, vol dir contaminació, vol dir inseguretat, vol dir això. Els companys de Sitges, del Baix Penedès, demanen pel C32, i crec que ja ha quedat molt, molt respost, i evidentment els del Bages per la C55, que vostè ja ho ha posat com un exemple que aquest nou model podria ajudar. Tanmateix, avui, abans que arribi aquest model, la situació és molt complicada, amb la mitjana al mig... Però la mitjana al mig el que garanteix és haver reduït d'una manera molt significativa els accidents mortals. Hem de pensar molt, que es mantindrà fins... Molt significativa. I aquest és un element de seguretat, important. El que hem d'aconseguir és desviar aquests trànsits. Que hi pot haver una part, algunes parts de la C55, que haguem de desdoblar malgrat l'alliberament del peatge de la C16, sí. Però nosaltres, per ordre, el que hem buscat és seguretat, i amb aquestes mitjanes hem incrementat la seguretat, i això jo crec que és incontrovertible, que vol dir reduir els accidents mortals. Per nosaltres salvar una vida és bàsic, és fonamental, i a partir d'aquí, doncs, amb el model vinyeta, el que hem d'aconseguir és això, que aquella via que està dimensionada perquè hi passin molts cotxes, hi passin efectivament molts cotxes. I aquella altra via, la C55, que és una via de distribució, doncs, diguem-ne, tingui la capacitat. Fixi's que anem a la C58, a la part des de Terrassa, Vacarisses, fins a Castellvell. També hi ha una mitjana, però amb la mesura que hi ha molta menys densitat, no és percebuda com una carretera ni lenta ni insegura, perquè hi ha la intensitat diària que correspon. I aquesta va ser una gran reivindicació, per exemple, de Vacarisses, posar-hi la mitjana. Quan es percep que hi ha un nivell de retenció, quan aquella via ha d'assumir molt més trànsit d'allò pel qual està concebut. Aquest és el concepte. Anant una mica a vies més... Però després, disculpa, però sí que hem fet una altra cosa i ara en sabrem els resultats. Els donarem quan hagin passat 6 mesos des de l'entrada del model, que és, diguem-ne, hem creat la ronda de Manresa, la ronda del Bages, i hem ampliat els descomptes, 50% o 100%, a la gent que també ens venia del Bages Nord i del Berguedà, que vol dir que per tots els trànsits interns de la comarca estem plantejant bonificacions que arriben al 100%. I per tant també amb l'objectiu de buidar la C58 i mentre no tinguem la vinyeta, de derivar trànsit cap a la C16. Però torno a insistir, el que no té sentit és que destinem més diners a bonificar peatges que no pas a fer noves carreteres. Això és el que no té cap mena de sentit. I això és el que ens està passant en aquests moments. I això és el que hem de ser capaços de poder revertir. Parlant de vies més aviat ara de muntanya, avui els dos consells comarcals del Pallars reivindicaven millores al port de Comiols, la principal entrada d'aquests territoris, i reivindicaven recuperar aquest pla elaborat el 2009 per retallar uns 10 minuts de temps de viatge. Però més que retalla menys de 10 minuts. És una inversió molt alta en què la retallada de temps és relativament baixa, està a 3-4 minuts. Per tant, ho veuen... I per tant, què diem? Jo cridaré en els dos presidents, els responsables dels consells comarcals, per tal d'escoltar-los. El que és interessant és que hi hagi una aposta per part del territori per un dels eixos, que és a dir, volem anar pel Doll, volem anar per Comiol, sembla que Comiol genera consens. Això era molt important, saber quina era la via d'accés, perquè n'hi ha diverses vies d'accés, i per tant veure com ho plantegem, i a partir d'aquí, si hem de fer una gran inversió, que sigui no per, diguem-ne, estalviar 3-4 minuts, sinó per fer un estalvi molt important de temps. I aquesta és la crítica que nosaltres fem a la proposta que hi havia en l'època anterior, en l'època del conseller Nadal, que era una inversió molt alta per retallar molt poc temps. I si hem de fer una inversió molt alta,
que en el futur no la podem descartar de cap de les maneres, perquè aquesta és una base d'equilibri territorial, ha de ser per retallar molt més temps i per donar molta més seguretat. Recordem que, que amb el plantejament que fem de la vinyeta, a partir de l'any 2021, els recursos, la part més important de recursos que s'obtenen de la vinyeta ja no és per neutralitzar l'efecte dels peatges explícits, sinó per fer inversió molt potent en colls d'ampolla i en accessos com el de Comiols, que vol dir que hi ha recursos per poder-ho fer. Una altra via de muntanya, si em parla d'expressió crítica, és la C16, en aquest cas, derivada d'una mobilitat molt de cap de setmana a la zona del Berguedà cap a la Cerdanya. Primer es va posar sobre la taula perquè es va prometre un desdoblament, després un tercer carril reversible. És un projecte que es veurà a curt termini? Sí. El projecte el tindrem acabat aquest estiu tal com ens vam comprometre. I farem un intermig, que és fins a Cercs desdoblarem. Per tant, Berga Cercs, estem parlant de l'entorn de 6 quilòmetres i mig en què hi haurà desdoblament. De Cercs fins a Bagà plantejarem un 2+1 amb carril reversible, que és, diguem-ne, aquest és un paradigma de la nova mobilitat, que és aquest 2+1 que ens permet garantir capacitat, seguretat, que aquests són els elements. Amb aquest carril reversible, el que veiem és que entre setmana la IMD és relativament moderada, però després se'ns incrementa els divendres per pujar i els diumenges per baixar. I per tant, amb aquest carril reversible, els divendres farem dos carrils de pujada, per tant donarem molta fluïdesa, i els diumenges farem dos carrils de baixada. Però de cara al futur assajarem allò que ja tenen amb caràcter molt general a Suècia, que és un 2+1. El 2+1, per exemple, són 3 quilòmetres amb dos carrils, 2 quilòmetres amb un carril. 3, 2, 3, 2 i amb una mitjana que et dona seguretat. Això té capacitat per uns 35.000 vehicles diaris. A vegades estem a 17, 18.000 vehicles diaris, desoblem i la via ens queda una via sobredimensionada i molt cara. Nosaltres el que necessitem és capacitat i seguretat. I per tant, mirarem de començar a assajar aquest model, per exemple, a l'Eix Diagonal. Anant a la Garrotxa, després de la construcció dels túnels de Bracons, una certa polèmica, una important polèmica territorial, el conflicte es va traslladar a les preses i a l'entrada d'Olot pel fet que passaven per les travesseres urbanes. Sembla que a nivell local hi ha consens de com ha de ser el projecte, entenc que el projecte està avançat, no sé fins a quin punt hi ha una data per iniciar obres o estem parlant encara de més termini. Primer, el més important, en relació a la variant de les preses, que de fet és la variant de la Vall d'en Bas, però en diem variant de les preses, per entendre'ns, hem aconseguit el consens territorial dels tres alcaldes, dels tres ajuntaments, més que els tres alcaldes, això era molt important, que és amb un 1+1. A partir d'aquí ens queda la variant d'Olot, que és un dels colls d'ampolla més greus que tenim en aquests moments. El que passa al vial Sant Jordi és simplement inacceptable. Estem parlant d'un nivell de densitat de vehicles pesants que és altíssim, exageradament alt. I per tant, ara quin és el repte? Trobar el finançament. I per això nosaltres el que volem és veure si poguéssim licitar de cop el Bracons AP7, per entendre'ns. No per Figueres, sinó per Banyoles. I per tant, fer una gran actuació i el que necessitem és obtenir el finançament. Estem buscant sistemes de finançament i en aquest cas sistemes de finançament diferit. Això amb recursos pressupostaris estrictament estem parlant, diguem-ne, d'una inversió molt alta. No tenim la capacitat. Però en canvi, si anem a buscar algun mecanisme de sistema de pagament diferit, que és el que ara estem treballant i aquest és el compromís que hem adquirit amb el territori i d'una manera molt concreta amb l'alcalde d'Olot, podrem començar a licitar. A diferència d'altres àmbits, per exemple els tres ponts, la C14 o la C58 o la C17, que ho farem amb recursos pressupostaris plurianuals, en aquest cas necessitem, diguem-ne, algun mecanisme de concessió o de peatge a l'ombra.
Estem treballant amb això. Quan d'aquí uns anys, diguem, aquí parlem amb el conseller, no sé si és vostè o algú altre, no es queixarà de l'herència del... No, perquè si som capaços de lliurar-li la vinyeta, no. Sense vinyeta és complicat, però els peatges a l'ombra, ben dimensionats, no són un mal sistema. No són un mal sistema. Sí, sí, es va calcular molt malament. Molt malament, perquè es va anar molt ràpid, es va anar a córrer cuita i ho hem hagut de salvar nosaltres. Perquè, diguem-ne, es van fer més peatges a l'ombra dels que, diguem-ne, podíem aguantar, molt cars, alguns d'ells, i alguns mal concebuts i mal dimensionats, és veritat. Però aquests sistemes de pagament diferits amb una proporció adequada no són dolents. El problema és quan bàsicament tota l'obra la fas en pagament diferit. I el gran drama que té aquest departament i que té la Generalitat de Catalunya i que tenen els catalans és que dels 1.570 milions d'euros de pressupost de la Generalitat, d'aquest departament, 450 són per metro de Barcelona, línia 9, i 180 de peatges a l'ombra. Aquest és el problema que tenim. Molt bé. Per acabant ja... Sembla que mai no m'havien fet tantes fotos. I poder tantes preguntes. Ja per anar acabant, dues de Barcelona. El govern dona ple suport a la connexió del tramvia per la Diagonal? Li sembla una bona idea? El govern el que fa és vetllar perquè es compleixi el pla director d'infraestructures que es diu que s'ha de connectar les dues línies de tramvia. Qui ha de decidir per on és l'Ajuntament de Barcelona. Aquesta és la seva responsabilitat. I per tant, li vam cedir a través d'un protocol, l'ATM i la Generalitat de Catalunya li vam cedir la competència a l'Ajuntament de Barcelona per decidir. I ara hi ha un debat tècnic que creiem que està ben orientat a veure quins són els avantatges i els inconvenients de cadascun dels elements. Ara nosaltres farem, diguem-ne, sotmetrem informació pública en totes les opcions. L'opció que no hi hagi connexió per la Diagonal o l'opció que hi hagi connexió per la Diagonal, connexió amb un mode diferent que el tramvia, per exemple, a través d'autobusos elèctrics, i per tant estudiarem amb rigor quines són les diverses alternatives, però qui haurà de decidir en darrera instància haurà de ser l'Ajuntament de Barcelona. El grup municipal demòcrata és molt crític. Sí, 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 i hem posat elements de debat que són interessants i que nosaltres no podem negligir, els informes que han posat sobre la taula. I, per tant, això s'haurà de tenir en compte. Però a nosaltres, com a Generalitat de Catalunya, el que ens pertoca és que la solució que finalment s'arribi sigui una opció que sigui raonable. I ara aquí han sortit arguments a favor i en contra. Hem de ser capaços de tenir-los molt en consideració els uns i els altres. Jo també vull posar en valor el paper que ha fet la gent del grup municipal d'intentar, diguem-ne, que el debat no sigui un debat en termes ideològics, sinó un debat en termes operatius. Una obra molt important que s'ha fet a la ciutat de Barcelona i a l'àrea metropolitana i que també ha tingut sobrecostos és la famosa L9, la línia 9, del metro. Els barcelonins veuran algun dia com es reprenen les obres del tram central entre la Sagrera i la zona universitària? Estem treballant amb això, amb aconseguir el finançament per acabar les obres del tram central. Però no haurem d'aprendre de cara al futur. Si jo explico que m'agradaria fer un llibre per deixar-ho en els propers titulars del Departament de Territori i Sostenibilitat. Jo miro vostè, bàsicament, perquè abans diu, què es trobaran? Per dir tot el que hem après de tot allò que s'ha fet malament o molt malament en relació a la línia 9 del metro. I no ens podem tornar a equivocar en tantes coses en relació a la línia 9. Però el que és evident és que un cop la tenim feta i concebuda, hem d'acabar el tram central. I per tant, ara nosaltres estem buscant el finançament, tenim diverses línies obertes per tal de poder acabar aquest tram central. I com que no haurem après, primer farem el túnel i després anirem posant en servei de manera gradual diverses estacions. I no ens esperarem a tenir-ho tot acabat per posar-ho en funcionament, que aquest va ser l'error en el tram de zona universitària a l'aeroport, que durant
3-4 anys vam tenir enterrats 2.700 milions d'euros d'obra ja feta, construïda. I no em servei, perquè em faltaven 200. I fins que no vam obtenir els 200, no vam poder posar en servei. I per tant, com que n'hem après, el que farem serà prioritzar primer túnel i a partir d'aquí anar posant de manera gradual en funcionament diverses estacions, perquè en el moment que les tinguem acabades ja puguem oferir servei. Aquesta és la finançament, pensa? Aquesta és la idea. Estem des de... Aquí hi ha pocs marges, eh? El finançament a través dels recursos que puguin aixecar en virtut de fons d'inversió, les mateixes empreses concessionàries o inversores, o buscant alguna línia de crèdit oficial, de crèdit públic. Estem buscant aquestes diverses opcions. Però no només n'estem plantejant una, sinó que mirem d'estudiar un ventall i en tenim activades un parell o tres d'aquestes línies. Molt bé. Sí? Molt bé. Vinga.